Som a les portes de Setmana Santa i entre que la neu a la muntanya comença a minvar i les restriccions de la mobilitat és possible que empitjorin, hem decidit que és ara o mai i que si volem tocar neu aquesta temporada toca sortir ja. Hem escollit Vallter per la seva proximitat. Farem un itinerari circular que s'endinsa dins de França. Del Pic de la Dona resseguirem la llarga carena que ens portarà fins al Pic de Serra Gallinera, des d'on per extensos rasos anirem baixant fins al refugi de l'Alemany. Del refugi ens caldrà remuntar encara uns 450 metres fins a la Portella de Mentet. Després d'observar que als vessants i carenes no hi ha gens de neu, hem decidit a l'últim moment prescindir de les raquetes. Esperem que hagi estat una bona decisió. Està fent un dia agradable, amb molt bona visibilitat i una temperatura agradable. I a partir d'ara ens espera un bany de paisatge. Estem arribant al Pic de Serra Gallinera. Un dia perfecte. Perfecte, preciós. La meteo increïble, el cel amb uns núvols preciosos també. Bastanta neu al costat francès, eh? Sí, costat sí. Francès està sí. Encara potable. Sí, no per raquetes, però per caminar està... Sí, perquè al final les hem deixat, eh? Sí, sí. Quina mostra.
Deixem el pit de Serra Gallinera. Aquí es veu la llarga carena que tenim de seguir. Poc després de creuar el GR, comença la baixada directa cap al refugi de l'Alemany. Degut a la mancança de neu, el camí és entretingut i ens cal anar a buscar el millor pas entre la zona boscosa. Finalment, arribem al refugi, on pararem una estona per dinar i fins i tot, si podem, fer una curta migdiada. Després de la feixuga baixada pel bosc i haver recuperat forces, continuem el nostre camí. Per tal de pujar a la Portella, i pel que ens acaben de dir, el camí serà dur, doncs sense raquetes la neu no és gens consistent. Anem progressant a través de les clarianes, intentant levitar al màxim sobre la neu i no fer pressió al caminar, però tard o d'hora acaba cedint. Per davant nostre tenim uns 2 quilòmetres fins que sortim del bosc i puguem afrontar els darrers rasos que donen el pendent final d'accés a la Portella. Hi ha molta neu, eh? Sí, sí, més del que ens pensàvem. Laura, no la tens tota, no, no. Mira, allà, la nostra salvació. Passa. Com va això? Millor del que ens esperàvem, eh? Pues sí. Ens esperàvem enfonsar-nos fins aquí i fins aquí. I bueno, de moment bé. Ara encara ens queda una miqueta, a veure. Bueno, ara toca anar a casa cap al cotxe. Sí, encara hem d'arribar. Molt bé.